jo sempre m'he trobat més còmode en el món de l'escriptura que en el món de la realitat. Jo sóc un contador d'històries, eh? Jo treballo amb el món de la ficció i faig servir tots els gèneres en funció del que a mi m'aporten. El que importa de la literatura és allò que expliques, no com ho expliques. És a dir, per mi és més important el contingut que el continent. I quan un diu que un llibre és de novel·la negra, o de novel·la històrica o del tipus de gènere que sigui, està constrenyint d'alguna manera diguéssim, la veu de qui pot arribar al que tu expliques. La literatura és diàleg, no és monòleg, perquè tu escrius però el lector li posa la seva visió. I llavors aquesta contradicció d'intenció i resultat és molt interessant. És una manera d'interpel·lar a l'altre, dir la solució. El que em diuen sempre que em fa molta gràcia és que les meves novel·les són molt dures. I això em fa pensar que la gent és molt tova. I després una altra cosa que em va fer molta gràcia últimament és que em van dir que en el fons sóc un romàntic, que a lo millor el que m'agradaria és escriure històries d'amor, i això és veritat.